Oh, deu haver mort al llarg de la nit. Quina tragèdia no ha de ser pel rei perdre el seu únic fill i hereu. Soc conscient que és molt difícil acceptar la seva mort. I més que més ara que el vostre germà us ha abandonat. Deixa'm sola, escurçó! Ja hi esteu de sola. Qui sap què li heu explicat en la foscor? En les amargues velles de la nit, quan tota la vostra vida sembla encongir-se, quan les parets de l'estança us cauen al damunt, i és com un cau per un gaviari o una fera. Tan vella, tan freda, com un matí de pàl·lida primavera que s'aferra al fred hivernal. Els vostres mots són verí.